Fem Matemàtiques és una activitat per a desenvolupar la competència en les matemàtiques als alumnes de 6è de primària i cicle inicial de secundària. Carme Vieder és una alumna de 6è de primària de l'Escola Mil·lenari de Cardedeu i ha estat guanyadora del tercer premi de la seva categoria. L'escola, que triaven a uns quants alumnes per participar en una prova, i llavors de l'escola seleccionaven ja uns quants participants, però sí, va sorgir de l'escola que ens ho van dir i van triar uns quants nens. L'última etapa, que era a Lloret de Mar, on bueno, era ja el concurs de Catalunya, on bueno, doncs també fèiem una prova individual i ja et puntuaven i tot, i donaven, bueno, ja quedava seleccionat. Bueno, no sé, jo estava molt nerviosa perquè era un lloc que no coneixia a ningú, però bueno, ja després doncs m'ho vaig passar millor perquè ja vaig conèixer gent. I no sé, em va agradar l'experiència, no, perquè és una cosa això de que ho pots explicar i és pues, interessant. El concurs Fem Matemàtiques té uns objectius molt clars, de potenciar el raonament matemàtic i ajudar els nois i noies a adquirir seguretat en les seves capacitats de fer matemàtiques.